reivindicar, en el nostre cas, un nou procés constituent on se decidisca la forma d'estat que vol el poble. Pensem que la monarquia és un règim anacrònic i n'hi ha una majoria social que està reclamant un canvi. Lluitarem tot el que calgui, fins a aconseguir algo tan elemental com que nosaltres, el poble, recuperem el dret a decidir. No som súdits, som ciutadans i volem referèndum ja! Després de l'abdicació de Joan Carles I s'obri un període històric, crec jo, i és el moment d'empènyer cap a la república en general i les repúbliques en particular i el dret a decidir sobretot. Ja vam heretar de Franco un monarca imposat i jo crec que ara és el moment de reivindicar que la gent, el poble, puga decidir entre monarquia i república, òbviament, però també entre pertànyer a Espanya o no pertànyer-hi. Vull dir que és una cosa que no hem de deixar passar. Si no podem desfer-se'n, mai no podrem caminar.